el jurat del 14è Premi Trènsit Tos i Codina a treballs de recerca del curs 2016-2017 declarar guanyador del 14è Premi Trènsit Tos i Codina el treball titulat Visita virtual a la Vila Romana de Torrellauder, Mataró. La reconstrucció tridimensional del jaciment explica el concepte de videojoc, el procés a seguir per elaborar una visita virtual, els treballs previs per obtenir informació digitalitzada, els programaris i els tipus I decideix per unanimitat atorgar un accés al treball titulat Repercussió i importància de l'Escola Montessori a Canet. El mètode Montessori a casa seva o altres cases de forma clandestina fins als anys 1970. I també ens parla de... La doctora de l'institut ha vingut? Sí. Estudiant educació primària a la Universitat de Girona i sobretot el treball el que em va ajudar des de decidir. Si no els vols, deixa-li, Igual he vist tots. Si l'hem prenc que bé. En Martí, amb la seva recerca, a partir de les restes arqueològiques de la Torre Llauder, com ja s'ha dit, va reconstruir fidelment els espais, el mobiliari, els mosaics, els elements decoratius de la vila romana i va crear aquesta visita virtual que ella ens comenta. I felicitar a tots tres finalistes. Fa 15 anys que, enguany fa 15 anys, perquè de fet ara està convocat el 15è premi, doncs fa 15 anys de la primera convocatòria. Al llarg d'aquests 15 anys han passat pel premi nombrosos treballs de tot tipus. Alguns han repetit temàtica, però amb enfocaments diferents i amb uns tractaments diferenciats. Però el cas del guanyador d'avui penso jo que cal destacar-ho perquè és una mostra de com les TIC, les noves tecnologies, es van imposant en la recerca i en la divulgació. Del grup d'història del Casal de Mataró, que van tenir la idea d'instaurar el Premi Terenci Tos i Codina per a aquests treballs de recerques de batxillerat i amb el clar objectiu de fomentar el plaer de la recerca històrica en el camp de les ciències humanes i socials per tal de potenciar la futura aparició de nous valors. Per mi és un honor la participació en aquest acte de lliurament de premis, en primer lloc com a regidora de Cultura i com a primer tinent alcalde de Mataró, però també ho haig de dir, m'omple de satisfacció com a membre del Col·legi d'Advocats de Mataró. En primer lloc, felicitar a tots els guanyadors, però també dir en nom de la Mireia Cordarris, que de l'Escola Feta ha quedat en tercer lloc i finalista, i com ha dit abans la Núria, en aquest mot que només ens fixem en els resultats, jo crec que tots tres sou guanyadors, perquè tots tres heu fet molt esforç, són treballs dignes, molt dignes tots tres. Desgraciadament els resultats es tenen que valorar en conjunt i com s'ha dit abans hi ha molts factors, però moltes felicitats perquè el teu esforç també és una